Vitam Podcast de Vitam Plen. T'ajudem a menjar més sa. Benvinguts a un podcast més. Qui us parla és l'Astrid Barquet. Ja estem a les portes del Nadal, dels Reis, de Cap d'Any, i aquestes festes també volen dir dinars familiars, dinars molt llargs, molt intensos, i malauradament també van junts amb excessos de tòxics com els sucres o bé l'alcohol, també excessos de greixos i de menjars molt calòrics i també de quantitat, perquè moltes vegades s'allarguen molt i seguim menjant mentre fem la sobretaula i ens passem una mica amb les quantitats. No passa res, són festes, és normal que ens excedim una mica més, són dies puntuals, però jo avui us vull parlar d'uns aperitius saludables perquè pugueu fer una entrada d'aquests dinars que, a més de ser bona de gust, també sigui bona per la salut. Segueix-nos a les xarxes socials amb @vitampleni i subscriu-te als nostres canals d'iVox i YouTube per estar al corrent de tots els continguts d'alimentació saludable. Doncs això, les festes de Nadal són aproximadament uns 5 àpats, no? Tenim la nit del Tió, o la de la Fira del Gall, tenim el dinar de Nadal, tenim el de Sant Esteve, tenim la nit de Cap d'Any i el dinar del Dia de Reis. En principi no hi hauria d'haver més actes familiars aquestes vacances. Pot ser que algú, doncs, el dia 1 també aprofiti per dinar amb família, però en general entre 5 i 7 àpats durant uns 10 dies aproximadament, no més. És força, i sobretot per als excessos que fem en aquests dinars, perquè són dies de menjar molt greix, de menjar molts sucres, de beure més del normal. Com que són dies puntuals, en principi no passa res, però sí que hi ha aquestes opcions saludables que les podem posar per allà al mig i ens faran una miqueta, doncs, que sigui un àpat, com a mínim l'entrant, que és del que parlarem avui, d'aperitius, doncs una mica més lleugers, una mica més saludables. Quines propostes us porto avui? Doncs, per exemple, us porto unes salses que podem fer en un moment i són un molt bon entrant, molt saludable i una càrrega de vitamines a tope, perquè gairebé sempre són pràcticament crues. Per exemple, un hummus, aquest sí que el cigró va cuit, ho barreges amb una mica de tahín, que és aquesta crema de llavors de sèsam, un rajolí de suc de llimona, comí, sal, oli i, opcionalment, si vols, all. I amb això, tot batut, amb el mini pimer mateix o si tens alguna altra màquina, tens un hummus fantàstic. Una altra salsa, que aquesta sí que és crua, molt fàcil de fer, molt fresca i amb moltes vitamines, és el guacamole, aquesta salsa típica centroamericana que es fa amb un alvocat. Això sí que us aconsello que agafeu alvocats molt madurs, perquè si no costen molt de fer. Feu una miqueta de ceba tendra crua, una mica de cilantre, oli, un rajolí de suc de llimona per evitar també que l'alvocat es succidi i s'ennegreixi, sal, pebre i li poseu uns deuets de tomàquet. Un cop ja ho teniu tot triturat i teniu un guacamole fantàstic. Ara, què hi suquem dins aquestes salses, tant de l'hummus com del guacamole? Primera opció, tenim els habituals ja triangles de blat de moro, que ja sabeu que en alguns supermercats, com per exemple l'Aldi, en venen, que fins i tot són ecològics. Molt important que quan compreu blat de moro sigui de cultiu ecològic, perquè el blat de moro és un cereal habitual en els pinsos dels animals i és possible que sigui transgènic si no garantiu que és d'agricultura orgànica. O, si no us agraden els triangles de blat de moro, doncs podeu fer una altra opció encara més lleugera, encara més saludable, que són verdures crues, bastonets de verdura crua, el que també s'anomena crudités. Els pots fer de pebrot, els pots fer de pastanaga, els pots fer de xirivia, els pots fer també amb cogombra, els talles en forma de bastonet a lo llarg i els pots sucar la salsa, i a més, com que és de molts colors, queda una taula fantàstica, molt ben presentat, que també és important la part, doncs, que entri per la vista quan són taules tan boniques com les de trobades familiars com les del Nadal. Altres opcions, torradetes o cons, que també n'he vist a la Sirena, o culleres que estan fetes com de pasta de full o de pa, d'algun tipus de farinàcia, i que també n'he vist a casa amb Maller. I a dins hi podeu posar patès vegetals de diferents verdures, que a més aconseguireu colors diversos també amb els diferents patès. Ja sabeu que són superfàcils, jo sóc mega fan dels patès vegetals. Opcions de patès vegetals. Primer, l'olivada, que això és tan nostre, tan mediterrani, molt fàcil. Agafes olives, agafes all,
oli i les espècies que tu vulguis. Jo us recomano farigola i romaní perquè lliguen bastant bé amb l'oliva. Ho tritures tot, no excessivament, que es vegui una mica l'oliva sencera, no? Aquells trossos, i tens una olivada fantàstica. La pots fer d'olives verdes o la pots fer d'olives negres. Anem als patés vegetals, amb verdures. Per exemple, un paté de pebrot. Com es fa? Agafes aquestes restes de pebrot escalivat que puguis tenir per la nevera, que t'han sobrat d'aquella barbacoa o d'aquell dia que heu estat menjant amb els pares, per exemple, que és molt típic, no?, que la mare et faci pebrots escalivats, almenys la meva m'ho fa. Poses la meitat de quantitat de pebrot escalivat d'ametlles, val? Pebrot escalivat, un volum, i la meitat d'aquest volum amb ametlla, crua, si pot ser. Bueno, si la voleu fer torrada, intensificarà el gust, però si la feu crua també hi queda bé. Un grapadet d'olives verdes, no massa, un tomàquet sec i espolvoregeu una mica de pebre vermell. Tot triturat i veureu quin paté de pebrot boníssim, amb un color xulíssim us quedarà. Un altre tipus de paté vegetal és també el de xampinyons, molt fàcils. Pots agafar xampinyons en conserva o pots agafar tots xampinyons crus, els passes una mica per la paella fins que s'han enfosquit i poses mongeta blanca al gust, depèn de l'espessor que li vulguis en el paté, sal i ceba sofregida, que la pots sofregir abans de fer els xampinyons, tot junt barrejat amb el mini pimer i queda un paté vegetal fantàstic. I per últim et presento també un paté vegetal de carbassó. Per exemple, per un carbassó mitjà hi afegiries 8 nous crues, una mica d'oli i suc de llimona. El carbassó el salteges, òbviament, tot barrejadet en el mini primer i un paté de color clar, fantàstic, boníssim, molt dolcet, ideal pels nens, ja ho veureu. Una altra opció que us porto són les xips de verdures. Pots fer-les amb deshidratador si en tens, i si no en tens, les coem al forn. Res de fregir, que si no encara és més pesat, i estem parlant d'intentar fer aperitius més lleugers i més saludables. Quines verdures podem fer de xips? Doncs la que triomfa més, sobretot als Estats Units, que ja són molt fans d'aquesta verdura, és de col kale. Si aquí no trobes col kale, pots agafar cola rissada, d'acord? Com ho fem? Li traiem la part més dura del tall, ens quedem només amb la fulla, les untem d'oli amb els dits, les posem 5 o 7 minutets a 150 graus al forn i queden cruixents. Molt de compte, perquè el llindar és molt fi entre que quedin cruixents i bones amb que quedin carbonitzades i amargues. Per tant, vigileu bastant el forn, perquè és una fulla molt sensible, molt prima, per tant la cocció ha de vigilar-se. Altres verdures que podeu fer xips, doncs les arrels i tubercles, que moltes d'elles ara és època, no? Per exemple, la remolatxa, la pastanaga, la xirivia, la patata, el moniato, tots ells són fantàstics per fer xips de verdures i queden boníssimes. Com ho fem? La quantitat calculeu entre mig i un tubercle per persona, aproximadament, i el que heu de fer és laminar-los molt finets, o amb una màquina de disc, o amb una mandolina, amb el ganivet si teniu destresa, i si no ho podeu fer amb un pelador, que us quedaran com virutes, d'acord? Com més prim us quedi, més haureu de vigilar la cocció. Com més gruixut, menys cruixent us quedarà, que quedarà més tou. Com ho fem? Doncs quan ja les tenim ben laminadetes, les posem dins un bol on hi tirem oli, ho remenem bé amb els dits perquè s'impregni a tot l'oli, i aquí podeu afegir les espècies que vulgueu al gust. Podeu fer-ne unes diferents per cada tubercle o per cada arrel. Per exemple, la remolatxa queda molt bé amb cúrcuma, a més amb el color hi queda fantàsticament. El moniato el podeu fer, per exemple, amb comí, la pastanaga la podeu fer amb pebre, la xirivia la podeu fer amb gingebre en pols, orenga, curri, imaginació al poder. Un cop ja ho heu barrejat tot amb l'oli i amb aquestes espècies, ho poseu 10 minutets al forn a 180 graus. I després, si us han quedat molt gruixudetes, les podeu girar i entre 3 i 5 minuts més fins que veieu que ja estan cruixents i ben cuites. Veureu quines xips més xules, de colors diferents que us guarniran la taula, són saludables, són més lleugeres i triomfareu seguríssim, us ho garantitzo. Vols rebre continguts d'alimentació saludable de manera pràctica al teu mòbil? Subscriu-te al butlletí setmanal de WhatsApp. Envia alta al 610 95 22 48.
Anem a complicar-ho una miqueta més. Ja sé que teniu molta feina, però potser sou poca gent i per tant us podeu complicar una mica més a la cuina. Anem a veure com podem fer uns arrebossats. També us adverteixo que aquests concretament no són els més saludables de tots els que diré. Doncs perquè quan va arrebossat i fregit ja sabeu que hi ha molt de consum d'oli i la veritat és que ja consumim prou greixos. Però bueno, perquè li dongueu un toc una mica diferent a l'aperitiu, no cal que els feu tots, però perquè barregeu els més saludables amb aquests que potser no ho són tant. Us dono quatre opcions diferents. Per exemple, unes algues boníssimes, espagueti de mar, en venen a l'Aldi, ecològiques, molt bé de preu, que pel seu nom ja ho deureu intuir, tenen forma espagueti perquè són així molt llargues. Les compreu, les hidrateu, perquè això es compra en sec, es compra deshidratar. Les hidrateu quan ja estan tovetes, les escorreu bé, les aixugueu una mica amb paper de cuina i les arrebosseu amb farina integral. No cal que li afegiu oli ni res a la farina, perquè com que l'alga ja estarà mullada, ja s'enganxarà prou bé. Poseu oli ben roent a la paella i els hi tireu les algues perquè es fregeixin així amb aquest arrebossat de farina. Sobretot, quan fregiu sempre oli del bo, no l'aprofiteu i que sigui ben calent, perquè així farà aquest efecte doncs, que ho fregirà, però no xuparà tant oli l'arrebossat, d'acord? Molt important, doncs. Algues, espagueti de mar, arrebossades amb farina integral, superbones, ja ho veureu que us sorprendran, perquè tenen un gust bastant potent i és un aperitiu molt xulo. Vale, ara us dono tres altres opcions, també d'arrebossats, que és una mica friqui, ja us ho dic ara, però bueno, a vegades aquestes fricades són divertides també per fer en dinars familiars, i sobretot és que són cuina d'aprofitament. Per exemple, si heu comprat pastanaga per fer aquestes xips, què podeu fer, si heu comprat un manat, amb la part de les fulles? Les àvies encara ara les cuinen com si fossin bledes i són boníssimes, perquè a més són molt dolcetes, igual com el seu fruit, no? Bueno, en aquest cas és l'arrel, que és la pastanaga. Vosaltres les podeu arrebossar amb tempura, que és el que us proposaria avui. Com ho farem? Compreu farina de tempura, la barregeu amb el suc de tres taronges, feu la pasta i aleshores a dins hi fiqueu les fulles de pastanaga que quedin ben impregnades d'aquesta tempura. Una mica d'all, una mica de pebre i cap a la paella, a fregir o cap a la fregidora. I veureu que xulo que queda, queda com un núvol molt gran amb les fulles a dins i està boníssim, molt dolcet també. Una altra, que també és cuina d'aprofitament, la part de dins del tronc del bròcoli, aquesta crucífera tan verda que mengem i tan saludable, font de proteïna i també font de calci, i heu de tenir en compte que la part del tronc, que normalment la desestimem i només ens mengem la part més de flor, més externa, heu de saber que té molt més calci la part del tronc que no pas la flor que ens mengem normalment. Per tant, com la podem aprofitar? Doncs la laminem ben laminadeta i també la podem posar amb tempura, barrejada la farina de tempura amb aigua. Queden boníssims, el gust us sorprendrà, de debò. No els llanceu mai més, els troncs dels bròcolis, perquè són molt bons. I un altre, que aquest ja sí que és el top dels friquis i que crec que ningú s'atrevirà a servir a la taula de Nadal perquè sembla que estiguis donant-los-hi sobres. Però pues, si ho voleu fer a casa vostra, ja que parlem d'arrebossats una mica a friquis de cuina d'aprofitament, doncs els el comento també. Les pells de la patata. Sí, senyors. Les pells de la patata les pots arrebossar amb ou i farina de cigró i les pots fregir i queden espectaculars. Una mica de sal i pebre. I per sucar amb salsa de tomàquet, boníssim. Ara, això sí, sempre us recomano que si consumiu la pell d'aquests vegetals, siguin vegetals orgànics. I ara, per últim punt, hi ha del pica-pica, gent doncs, que voleu complicar-vos menys la vida o sobretot que teniu moltíssima gent i que no us podeu permetre doncs, a fer menjars tan elaborats o que us suposin tant de temps. Coses que resulten i que són pràcticament obrir i menjar. Per exemple, el coco fresc és espectacular, dona un toc exòtic a la taula molt xulo i és l'èxit assegurat, sobretot entre els nens, us ho asseguro. Són relativament econòmics, val 1 euro per peça i a aquestes festes de Nadal en trobem a gairebé totes les verdoleries. Un altre són els fruits secs, que aquests sí que són obrir i menjar. Jo el que sí que us recomanaria, si poseu fruits secs en els aperitius, és que ho féssiu torrats, perquè així seran una mica més digestius i també tindran un gust més intens. Eviteu, però, els fregits i els excessivament salats, eh? Però si els fiqueu crus, costaran bastant de digerir. Clar, si és un aperitiu acte seguit, ens fiquem a menjar i, a més, mengem bastant, per tant, és millor que els consumim torrats. I per últim, i amb això acabem el post,
un que us encantarà i que us ho podeu fer habitualment com a aperitiu a casa, que són les llavors torrades. Compreu-vos llavors de girassol, les pipes, que estem acostumats, o llavors de carbassa, que són boníssimes, un antiinflamatori i anticancerigen excel·lent. Us recomano que us les poseu a tot arreu, sobretot en èpoques de solstici, entremig d'estiu i hivern, a la tardor com estem ara, pipes a tope, sobretot amb aquestes variacions de temps que estem tenint ara, que ara plou, ara fa sol i anem tots una miqueta bojos, i el sistema immunològic ens baixa, per tant, el consum de llavors és molt interessant. Com es torren les llavors? Doncs agafeu una paella bona que tingueu que sigui antiadherent, i li poseu les pipes i ja veureu que quan estiguin torrades es comencen a inflar i comencen a saltar, una mica com les llavors de crispetes. No acaben d'explotar, però sí que salten. Veureu que alguna pot sortir de la paella i tot. Quan ja estan saltant, vol dir que estan torrades, les podeu retirar, els hi tireu una mica de salsa de soja i ja està. No té cap més complicació. Proveu-les i m'ho dieu. Però estic convençuda que us agradarà i us sorprendrà. Hashtag VitamRespon, si tens preguntes o vols fer-nos suggerències de temes a través de les xarxes socials. Doncs això mateix, ja ho sabeu, si teniu dubtes estic disposada a respondre'ls a través de les xarxes socials o en futurs podcasts que farem aquí. Doncs bé, m'acomiado de vosaltres, espero que aquestes idees us hagin inspirat en fer propers plats i us hagin animat a que pugueu convidar gent a casa vostra i a fer aquests aperitius una mica més saludables, una mica més lleugers. Us desitjo a tots molt bon Nadal. Moltes gràcies per escoltar-me i per estar aquí. Una abraçada. Tens més contingut en els articles del blog www.astridbarquer.com. Entra i subscriu-t'hi.